molt interessants. Jo penso que seria hora també de que prenguéssim nota i intentéssim, doncs, bueno, importar moltes idees que penso que per què no les podem dur a terme també aquí. Passaré a un breu torn de preguntes, dos o tres com a molt, perquè si no el problema és que arriba una hora que ens han de fer fora i llavors no ens podem quedar gaire. Per aquí n'hi ha dues, en tot cas les recollirem totes juntes i després farem les respostes també en bloc. Gracias, buenos días. Yo quería empezar con una pequeña diferenciación que creo que es importante en dos niveles, como hemos comentado, a nivel de las directivas. Creo que podríamos diferenciar un demandante, un solicitante de asilo que sea LGTB de un demandante de asilo por razones de que sea LGTB, ¿no? La primera consideración nos haría plantearnos consideraciones sobre el tratamiento que va a recibir en los centros de internamiento ante las propias autoridades, y el segundo nos haría centrarnos en cuáles serían los requisitos para que le sea concedido el asilo, que aquí plantea, a mi juicio, el gran problema. Mientras que es muy sencillo identificar cuestiones generales de persecución de la comunidad LGTB en los países de origen, lo que resulta muy complicado será identificar que la persona que está ante las autoridades del Estado realmente esté en esa condición de sufrir un peligro de una persecución. No es necesario que sea LGTB, solo que alguien presuponga que sea LGTB es donde radicará el problema. ¿Hasta qué punto la directiva comunitaria, hasta qué punto las soluciones que se pueden ofrecer desde las ONGs pueden ayudar a facilitar estos problemas cuando normalmente el ser LGTB no es una cosa como la raza, como la religión, como el sexo que pueda percibirse, ¿no?, casi a simple vista, sino que es algo mucho, una discriminación invisible, por así decirlo? Muchas gracias. A ver, más o menos va la pregunta que tú has hecho, pero yo creo que, por ejemplo, las personas con identidades trans son visibles. Entonces, hay una experiencia en Madrid, por ejemplo, a una persona, me parece que era de Guatemala, una persona trans, fue rechazada, fue enviada a su país, en donde estaba la homofobia, no se perseguía, en cambio, por vestirse con ropa del sexo opuesto, sí que estaba perseguido. Una prueba de todo ello es que desde el 2008 hasta el 2014 hay 2.300 o 400 personas asesinadas trans. Y yo creo que muchas veces a la hora de hacer políticas hay que diferenciar un poco, porque las que son las personas trans son personas visibles y que están sufriendo realmente en el momento en que empiezan a hacer el proceso o al salir del armario. Gracias. Hola, quería hacer comentario y hacer pregunta. En primer lugar, bueno, quería hablar antes y me he ido a tomar un café y me he perdido algo. Pero en primer lugar, que estoy muy satisfecha que haya asociaciones como la de Países Bajos. Si bien aquí se ha dicho esta mañana, y yo estoy muy satisfecha, yo soy de Andalucía y hace 20 años que vine aquí, estoy satisfecha que desde instituciones públicas como esta, que depende de la Generalitat de Cataluña y del Departamento de Justicia, se permite un foro sobre esta materia. Pero creo que una organización como la que la señora que ha hablado en último lugar existe en Países Bajos, quizá esté todavía un punto por delante de Cataluña, si bien Cataluña yo la considero de las mejores en Europa. Y quería decir que justo lo que acaban de hablar, que en Madrid lo han echado hacia atrás y allí el transexual es que lo matan. No sé si ha dicho que lo han matado, que en Perú, en Sudamérica.
La pregunta que yo quería hacer, habida cuenta del régimen político que hoy hay en España, en Madrid en concreto, si no podría comportar que en lugar de que podamos formar a funcionarios, no sé, o de, bueno, los de asociaciones ya sabemos que sí, pero funcionarios que atiendan a las personas LGTB que vienen pidiendo asilo porque, por razones de que aunque no haya leyes represivas contra ellos, como decía el señor de Sierra Leona, sin embargo, te pegan una paliza o la policía no documenta cuando ocurre eso, si no podría ser que aquí en España o tenemos una protección especial de Europa que prohibiría una ley involucionista en esta materia, es decir, que se cargaran la ley de 2005 de matrimonio, de 2007 del registro civil y crearan leyes que permitieran, aunque la homofobia ya es un delito aquí, pero que permitieran de algún modo la violencia contra estos colectivos. ¿Qué protección efectiva hay hoy en España y en Europa? Si no hi ha més preguntes, passarem a contestar. Let me try to address the first one and thanks for... Resoldre la primera pregunta i moltíssimes gràcies, per cert. Fa una pregunta molt directa que suposo que puc respondre d'una manera més o menys directa, però és que realment la situació és molt complexa i crec que vostès l'han reconeguda també. Com jo deia abans, crec que la directiva ha començat a reconèixer que hi ha necessitats especials i circumstàncies que s'han d'incloure en el procediment. Per tant, sobre el paper, diré que el sistema comú d'asil europeu ha reconegut la major part de les qüestions. Això sobre el paper, i aquesta és la diferència principal, perquè clar, hi ha moltes coses fantàstiques que s'escriuen sobre el paper en les directives o en les reglamentacions. I aquí, precisament, la legislació nacional i la societat civil ha d'entrar en joc, perquè com deia, hi ha un seguit de exigències, per exemple, l'obligació de la societat civil de garantir que durant la transposició que fan els governs per posar això en pràctica, realment això es faci, i si no, que s'informi a la comissió. La comissió és la responsable de dir, mireu, això no ho esteu fent, no esteu complint els requeriments. I després, en altres àmbits on potser no és directa, però els estats membres poden prendre decisions, crec que sempre hem de recordar que les legislacions són el mínim comú denominador. No hi ha cap excusa perquè un estat membre posi coses a un nivell més alt o superior o augmenti la protecció. I em sembla que això és un punt cabdal. La societat civil local i els polítics locals poden dir: en el nostre país volem que les coses es facin d'aquesta manera. Fins i tot si el mínim a Europa és aquest, nosaltres volem estar en aquest altre nivell. Per tant, estem a l'inici, però les bones notícies és que dins de les directives ja estem avançant. I ara el repte és que això es transposi correctament, que es posi en pràctica quan aquestes directives estiguin en la llei nacional i que realment empenyem on puguem empènyer amb els polítics nacionals. Yes, so about the first question, Fa la primera pregunta. La qüestió és com demostres que ets gay? És una qüestió sumament complexa i difícil i potser no sóc la persona adient per respondre, perquè jo defenso els drets dels LGBTI, per tant, clar, com rastreges, diríem, segueixes aquesta persona fins al seu país d'origen per saber si feia això o no. Després també estan les autoritats responsables, perquè com saps si una persona és un LGBTI genuí, autèntic, o com no ho és? Clar, no pots
enviar algú al seu país perquè no et porta un carnet de LGBTI o no el pots reenviar al seu país perquè no pot realment explicar una història absolutament lineal de la seva vida. Primer, potser te n'adones que tens sentiments per les persones del teu mateix gènere als 12 anys i després tanteges i després t'alliberes, surts de l'armari en una altra situació. Potser no hi ha sempre una història lineal, potser hi ha creences errònies. És molt possible que com a persona no sàpigues exactament quina és la teva pròpia història, perquè de vegades estàs, et sents una mica atrapat dins d'un procés determinat. Jo crec que realment només les persones en qüestió ho poden respondre. No sé si es pot realment demostrar si una persona genuïnament ho és o no. Alguna pregunta que es referia més a la situació espanyola. Jo, en aquest sentit, penso que no són els ponents, diguem-ne, indicats per contestar aquestes qüestions domèstiques. En tot cas, jo us convido ara a fer la pausa cafè. Després de la pausa cafè tenim la taula en la que analitzarem la situació... Diu que sí, que pot respondre l'última pregunta. Ah, doncs sí, jo intentaré també respondre a aquesta pregunta una mica. La pregunta era què pot passar quan es produeix una persecució, però no hi ha lleis en un país determinat, i aquesta és la qüestió a Rússia ara mateix, on no hi ha una llei exacta, precisa, contra l'homosexualitat. No hi ha una llei contra el fet de ser homosexual i tanmateix hi ha moltíssima persecució per aquest fet. Nosaltres i els nostres membres ens vam sentir molt decebut precisament en aquest curs, en aquest cas XYZ, perquè una mica és la idea de que et poden reenviar al teu país si ets membre d'aquest grup, però és que ells en realitat no van entrar en aquesta qüestió de la persecució en el nivell que vostè apuntava en la pregunta, i per això tenim la sensació que la llei en aquest nivell es basa en fets, en casos, i de vegades bons casos fan males lleis o a l'inrevés. Per tant, encara hi ha, diríem, base per seguir treballant amb el Tribunal de Justícia. Com mencionava abans, aquest és un àmbit en el que la litigació estratègica pot ser molt pertinent i hem de demanar precisament al Tribunal de Justícia que comenci a resoldre aquestes qüestions positivament. Teniu aquí fora el cafè uns 10 minutets a les 12:35, perquè penso que és més important donar temps a la següent taula, que és realment l'aplicació a Espanya, que no fer el cafè, d'acord? Vinga, gràcies.